Bem, um gajo aqui havia preparado um programa para parte tanto de serviço cultural daqui da gente também, quanto de parte de regidor que são cuidados dessas festas, muita ilusão para a situação atual, também não nos permite que há tipo de ser e ainda ser prudentes. Já vamos anular essa feira noturna, desde faz já um período de meses, porque bem, pensávamos que não era prudente celebrar que este ato tão multitudinário e difícil de controlar, evidentemente, e para evitar situacions que sanitàriament són, no són recomanables, i per altre costat també del programa que tenim, que són bàsicament actes culturals, com concertats, la banda música, etc., que és previsible, és possible, que pentura algun d'ells s'hagi d'eliminar o s'hagi d'ajornar, més ben dit, tal com van fer en la Coma, per exemple, aquests actes que no se van fer en el mes de juliol, principi de juliol se faran en el mes de setembre o octubre, si la situació ho permet, que també qualcun d'aquests no s'hagi d'ajornar simplement per prudència. També sí que destacaríem que la situació actual permet o hi ha aquesta intenció, veiem que s'hi entén molta manera de sortir, com a natural, demanant també màxima prudència i responsabilitat a tots els locals públics, especialment i bars restaurants, a fi de complir estrictament l'aforament que tenen assenyalat a la via pública, sobretot, per tal d'evitar complicacions posteriors que ningú li agrada ni ningú molt interessa, i hem de demostrar que, així com ho hem fet bé fins ara, hem d'intentar seguir-ho fent bé fins al final, en manco que el número de vacunes hagi augmentat, encara que, evidentment, tots sabem que el percentatge és bastant elevat, però que sí que esperant que el mes d'octubre, setembre, octubre, la cosa vagi millorant quantitativament i qualitativament, precisament perquè la vacuna arribi també en aquest segment de població més jove que fins ara no s'havien vacunat.